la Niu Niu dels castellers de París i estem aquí a la segona diada del nostre bateig amb els nostres padrins, els castellers de Poble Sec i els castellers de Lleida, i ara anem a fer un 4 de 6 amb agulla on jo faré de dolços. On està la Lucía? Al baix de l'ova, Què va, això? És una càmera. No, que va, que va. No, que va, que va. M'estàs fent vídeo? No, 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 no. Miquel, ja has vist? Miquel, on ha passat? I no t'obris de pit, Miquel. Vale, va, terços amunt! Yeah.
Felicitats! Ah, c'est une caméra. Ah, ouais.